Eminència, no sé què hi faig aquí. No tinc problemes de fe. No és la seva fe el que volem sotmetre a examen, sinó la seva actitud, la disciplina. Ha viscut 20 anys al Brasil. I dono gràcies a Déu per haver-me enviat. Què més podria desitjar a la vida? No s'ho agafin malament, però per mi que no tenen ni idea d'on es fiquen. São Fèlix és la fi del món. La fi del món. A partir d'aquí comença la fazenda. Més de 300.000 hectàrees. De tant en tant l'Hermandau envia els seus pistolers. Si deixo que algú s'instal·li dins les meves terres, després no sabré com fer-lo fora. He sentit dir que busqués gent per la missió de São Fèlix. I m'agradaria que comptés amb mi. Són els voluntaris de Campinas, però ha vingut gent de tot arreu. Carlos! Para que és el deliga. Hem de denunciar la situació d'esclavatge dels peons, la persecució dels indis. La conferència episcopal ha decidit no publicar el teu manifest. No acceptaré mai les lleis que converteixen el poble en ramat i el govern en carnisser. Com et dius? Josué. Flàvia! Rep l'Evangeli i anuncia la paraula de Déu amb fidelitat i constància. És conscient que les seves paraules i les seves accions han estat utilitzades pel comunisme. No penseu mai que l'Església potser ha estat utilitzada pel capitalisme? Aquesta terra pertany a la fazenda Dona Isabel. La pròxima bala serà per tu! Ara entenc la seva idea de progrés. A vostè el que li toca és dir missa, confessar, batejar i enterrar morts. Vau venir a São Fèlix per canviar les coses. Fes el que calgui, però canvia-les. Com m'has canviat a mi. Han mogut la tanca i han ocupat les nostres terres. Estan arribant! Només us demano una mica de calma. La violència no és la solució. Avisa São Fèlix! Vull que casa el Davi, amb es quedi sol. El vull lluny dels pocells. Mans al cap! És un assumpte de la meva consciència, no diré res. Ens amenaça? No sap que està parlant amb el bisbe de São Fèlix? Si m'acusen de subversiu, els diré que sí, ho sóc. Perquè a partir d'avui i per sempre viuré amb lluita pel meu poble.